Un dels conflictes que més ha mogut Cardedeu en els anys 90 i que d'alguna manera encara no s'ha resolt és el del camp de golf de Vilalba. Ens hem proposat recordar un dels episodis amb més transcendència, quan un grup de cardedeuencs va irrompre un ple de la Roca del Vallès amb el llavors alcalde Salvador Illa per regalar als regidors una ampolla d'aigua de Vilalba. El que ara no hauria quedat impune per això d'aquells fets va ser que el llavors alcalde va titllar de feixistes els protestants. Una setmana més hem de parlar del golf de Vilalba. La plataforma contra el golf va dur a terme un altre acte de protesta. Aquesta vegada es van presentar al ple municipal que es va celebrar divendres a la Roca del Vallès. Quan el ple es disposava a tractar el punt de la concessió d'aigua pel camp de golf, els membres de la plataforma es van aixecar amb pancartes i amb ampolles d'aigua de Vilalba que van repartir entre els regidors. L'alcalde de la Roca, Salvador Illa, va suspendre momentàniament el ple, va fer fora els manifestants i els va titllar de feixistes i fonamentalistes. El polèmic projecte urbanístic residencial Vilalba Golf continua aixecant polseguera, però aquesta vegada la pols es va traslladar al centre polític de la Roca del Vallès, la sala de plens de l'Ajuntament. El passat divendres es va celebrar un ple extraordinari que tenia com a tercer punt l'aprovació de l'aportació d'aigua potable a Can Jorn i al polígon industrial. En poques paraules, portar l'aigua al camp de golf. Va ser llavors quan Andreu Vilà, membre de la plataforma contra el golf, es va aixecar i pacíficament va servir una ampolla d'aigua de Vilalba a tots els membres del consistori. L'alcalde de la Roca, Salvador Illa, va suspendre la sessió plenària i va fer entrar la policia per fer fora els manifestants. Alguns veïns van increpar dient que els terrenys no són de Cardedeu. Casualment, les protestes venien de la mare i la tieta de l'alcalde. Els membres de la plataforma van ser convidats a abandonar el ple. Després d'aquest petit incident, el ple va continuar amb un discurs de l'alcalde Salvador Illa, en què tot mastegant un caramel va titllar de fonamentalistes i feixistes els membres de la plataforma després d'utilitzar la policia per desallotjar-los a la sala de plens. Quan això passi, tindrem els mitjans que calgui en defensa de la democràcia i contra els fonamentalistes i feixistes, com hem vist avui. El ple continuava i dins el mateix punt de captació de l'aigua l'alcalde va defensar que el projecte serà positiu per tothom. Tot i això, l'oposició convergent va carregar contra el projecte. Salvador Illa va recordar la signatura d'un conveni de col·laboració entre el seu ajuntament i el de Cardedeu, l'any 1999, amb quatre punts bàsics. El respecte i l'acceptació de les delimitacions existents avui en dia. La construcció del camp de golf. La construcció de la variant i la col·laboració en temes de la finca de Vilalba. Des de l'Ajuntament de Cardedeu es reconeix l'existència del document. Un dels punts parla del benefici que pot aportar la construcció del camp de golf als dos municipis, però no diu res de la construcció de xalets de luxe. També s'insisteix en el respecte escrupolós de la legalitat vigent, punt que ha provocat els litigis que l'Ajuntament de Cardedeu té amb el de la Roca. Aquest és el drama, que mentre des d'urbanisme s'ha deixat que vagi avançant el procés urbanitzador, no hi havia la concessió de l'aigua, ara recuperen una concessió de l'aigua, però el que ens veiem immediatament és l'urbanització feta i l'activitat de golf sense realitzar. Per tant, cap dels beneficis que es podrien aconseguir vindran mai. Ni perquè es pugui fer una activitat que podria ser algun reclam, cosa que és dubtosa, perquè els camps de golf, ara per ara, el que s'està veient és que són fonts d'ingressos per les urbanitzacions que hi van associades, però no pas per la pròpia activitat. Tot i saber de l'existència del document des de la plataforma, es vol matitzar que en el seu moment ja es van manifestar en contra d'aquest conveni de col·laboració. Els membres de la plataforma sabíem que existia aquest protocol de l'any 99 i una miqueta de retruc d'això, ja en aquell mateix any, el 99, Cardedeu Vital va emetre un manifest contrari a aquelles declaracions i una recollida de firmes. No? A partir de la recollida de firmes, una miqueta, i les actuacions que després han seguit de l'Ajuntament de Cardedeu al respecte, doncs, des de la plataforma les hem valorat com a favorables per a la nostra causa. Ara bé, entenem una miqueta les dificultats
en les que es troba l'Ajuntament, no deixen de ser dos ajuntaments del mateix color, i per tant doncs, podem acceptar el paper que està fent l'Ajuntament de Cardedeu, però que en qualsevol cas el que no ens acabem de creure és que només es parli del camp de golf, quan des d'un bon principi s'ha sabut que han anat camp de golf i urbanitzacions sempre juntes. Amb tota aquesta polèmica oberta, només cal afegir la imminent arribada de les màquines per començar de moment la construcció dels xalets. I ara viatgem fins als inicis de tot aquest projecte, quan el 1990 se'n parlava per primera vegada i els promotors encara es deixaven entrevistar. Fixeu-vos, la notícia de la construcció del camp de golf encara no es venia com una qüestió social o política, sinó a la secció d'esports del Cardedeu Informatiu. Hola, bona nit. I la primera informació del Cardedeu Informatiu serà d'esports. El típic camp de golf de Vilalba, el polèmic camp de golf de Vilalba, per parlar-ne es va fer una roda de premsa dimecres a la mateixa finca. La roda de premsa la van oferir en Ricard Rivière, propietari de la finca i principal promotor de l'empresa que realitzarà aquest camp de golf, un arquitecte, l'alcalde de la Roca, Joan Pujol, i diversos mitjans de comunicació que van assistir. Aquestes són les imatges d'aquesta roda de premsa del passat dimecres. Dimecres passat es va fer públic al castell de Vilalba el projecte de construcció d'un camp de golf i diverses vivendes en els seus terrenys. A la roda de premsa van intervenir Ricard Rivière, amo de la finca, Joan Pujol, alcalde de la Roca, i Albert Solamates, el arquitecte encarregat del projecte. Ricard Rivière va explicar que el futur camp de golf comptarà amb 18 forats ampliables a 27 i que, lluny de ser una excusa urbanística per edificar, el camp realçarà el prestigi i la història de Vilalba i del seu castell, que es convertirà en un hotel de luxe de 10 a 12 suites. Al castell de Vilalba, que data del 1932, s'hi faran les mínimes obres possibles. Al voltant del camp de golf es construiran unes 125 vivendes, meitat unifamiliars, meitat adossades, que comportaran unes 100 places habitables. Pel que fa al conflicte de termes municipals entre els ajuntaments de la Roca i Cardedeu, tant Joan Pujol, alcalde de la Roca, com Ricard Rivière, propietari de Vilalba, van assegurar que existia un total acord amb l'Ajuntament de Cardedeu en el sentit que la construcció del camp de golf era beneficiosa per tots dos municipis. També es va apuntar la possibilitat de fer a instàncies de l'Ajuntament de Cardedeu una via que comuniqués directament la nostra vila amb Vilalba. A més, també es va mencionar la creació d'un carrer paral·lel a la via del tren que descongestionés la carretera nacional que travessa Cardedeu. Doncs que hi ha un acord total d'interès general de la implantació d'aquest camp de golf i d'aquesta promoció urbanística tant per Cardedeu com per la Roca. I per què dic això? Doncs perquè en aquesta mateixa taula s'han produït 6 reunions d'algunes hores de durada entre els dos municipis. És a dir, el municipi de la Roca, representat aquí per l'alcalde, que us ho pot confirmar, doncs, a pesar de que, diguem-ne, té la titularitat del terreny, perquè pertany a la Roca, doncs no ha tingut cap inconvenient a mantenir aquestes reunions amb l'alcalde i diferents grups de l'oposició de Cardedeu, com dic, en aquest mateix lloc on estem, i hem arribat a un acord fonamental en el qual es considera que la possibilitat de fer aquesta promoció és beneficiosa i és interessant per tots els municipis. Després de l'aprovació del Pla General de la Roca la setmana passada per la Comissió d'Urbanisme de la Generalitat, el camp de golf està llest per iniciar la seva construcció. Per la seva banda, l'alcalde de Cardedeu, Ramon Comas, que no va assistir a la roda de premsa, no ha volgut pronunciar-se davant les càmeres de Televisió Cardedeu sobre el resultat de la roda de premsa. No obstant, en declaracions fetes dies abans al 9-9, Ramon Comas anuncia la presentació d'un recurs contra l'aprovació del Pla General de la Roca, un recurs que no es duria a terme d'arribar a un acord amb la Roca per formar una mancomunitat en la gestió de les accions urbanístiques que realitzin a Vilalba. Si no es creés la mancomunitat, cosa poc probable segons el que es va dir a la roda de premsa, Ramon Comas anunciava la seva voluntat de dimitir de l'alcaldia de Cardedeu.